Avui canviaré el meu outfit per la samarreta dels Xiquets de Reus i és que em colaré amb un assaig especial que han fet per preparar el concurs de castells d'aquest cap de setmana. A més de conèixer també un nou candidat a l'OPFES per representar a Canal Reus, també posarem les mans en l'argila perquè farem una sessió de ceràmica. Comencem amb el fot-li, va, fot-li, Rutxí! Avui, com podeu veure, he sortit del plató del Fotli, m'he equipat amb la samarreta dels Xiquets i això vol dir que anem a veure com és aquest assaig especial que estan fent previ al concurs de castells d'aquest cap de setmana. Sabeu com es preparen? Va, anem a veure-ho. Que ens atén és el Martí Castillejo. Martí, molt bona tarda. Bona tarda. Una de les coses, trets més distintius de Xiquets de Reus és que vosaltres aneu a concurs per votació. Què significa això? És a dir, i això és des del principi, des del primer concurs que ens van convidar, perquè abans el concurs, 3 setmanes, 15 dies abans, l'organització convidava les colles, que ells creien que per mèrits o el que fos tocaria anar, i llavors en aquella època hi havia moltes veus contràries a si participava al concurs, si no, tot aquest debat que hi ha dintre del món casteller. Llavors és des d'aleshores que s'ha votat sempre. És a dir, que entenc que cada 2 anys que es fa el concurs, vosaltres abans d'anar al concurs voteu amb assemblea si voleu participar o no. Exacte, és a dir, fins que no va començar la cita, les 2 jornades de dissabte i diumenge, si us tocava entrar diumenge, doncs votàvem. Amb l'entrada de dissabte, doncs, clar, diguéssim que el rang s'ha ampliat, llavors des d'aleshores sempre ho votem. Entenc que normalment surt que sí perquè esteu assistint a quasi tots els concursos que hi ha. Sí, jo des que estic a la colla, que estic des del 2000-2011, el meu primer concurs va ser 2012, que s'ha votat sempre que sí. I per això estem aquí, perquè esteu preparant-vos per aquest cap de setmana. Com l'afronteu? Jo crec que amb ganes. Sí que la temporada potser no ha sigut tan lluïda com es pot veure altres colles o com estàvem acostumats abans de la pandèmia, però sí que aquesta feina que s'ha anat fent poquet a poquet al pati d'assaig i sumat a que no hem patit cap caiguda, que això és una cosa important, doncs ens fa plantejar doncs, aquest castell de nou i, si pogués ser, doncs, dos castells de nou al concurs. Martí, deixem que ja comença un altre d'aquests castells i anem a buscar nous convidats. Gràcies. A vosaltres. Estem amb la Gemma Molero, un altre membre dels Xiquets de Reus. Molt bona tarda. Bona tarda. Gemma, al concurs de castells hi ha la jornada de dissabte i la de diumenge. Com funciona aquesta decisió, aquesta tria? Doncs normalment es fa per l'activitat que ha tingut durant el curs passat, no? Depenent dels castells que has fet, representa que pots anar el dissabte o diumenge. Són 13 colles, m'assembla, que van el diumenge, llavors depèn del rànquing que has fet durant la temporada, pots anar el dissabte o diumenge. I tu com a Gemma què prefereixes, dissabte o diumenge? Jo prefereixo no anar-hi, sóc anticoncurs, però com que la nostra colla és una colla assembleària que sempre es decideix, doncs s'ha decidit que anar-hi, doncs hi anem. Per quins motius tu preferiries no anar-hi? Bueno, perquè jo crec que el concurs ja se sap el rànquing que tenim i a vegades anem massa a tope i això jo crec que no ha de ser el concurs. Ara hem vist que la Gemma ens deia que ella no vol anar al concurs, així que el que anem a fer ara és anar a preguntar a diferents membres de la colla si realment volen el concurs i quin dia prefereixen. Jo prefereixo dissabte perquè dissabte tens més calma i tu pots portar els teus castells amb tranquil·litat, però diumenge és una diada molt xula i veus les colles fent barbaritat. Anar-hi diumenge perquè és quan anem les colles grans. Anar-hi el diumenge.
diumenge. Jo penso que els concursos de castells a mi no m'agraden. Que els castells és una cosa que es fa perquè un té ganes de fer-los i aquesta competitivitat tant ha arribat a un punt en què, per tant, per mi ni dissabte ni diumenge. I anar diumenge perquè hi ha les colles més grans. Sí, anem i anar diumenge. Home, jo preferiria dissabte, encara que no soc massa partidari d'anar al concurs. Crec que hi ha molta competitivitat, crec que això no és bo, no? Concurs en general, no? I prefereixo dissabte. Jo crec que els nervis són menys i que la canalla ho passa millor. Bueno, que en general, o sigui, el concurs no es demostra quina colla som. Diumenge, perquè, ostres, he d'actuar amb les colles grans, si no, no hi hauria manera d'actuar amb moltes d'aquestes colles que ens trobarem diumenge. I no ho sé, perquè és molt xulo i veus castells molt, molt guais des de molt a prop. Pues millor diumenge, perquè pues, pots veure castells enormes amb gent xula i gaudir-ho moltíssim. Concurs de castells, sí, diumenge. I per què? Perquè és una finestra molt gran oberta al món i llavors la nostra cultura, la nostra llengua, això ho veu tothom. I si en un moment adequat surt Reus, jo per mi això em val. Ara, l'altra cosa és que les colles han d'anar a fer el que poden fer i el concurs en si de castells a mi no m'agrada, però sí ha de ser. Hem parlat de com afronten aquest concurs de castell els adults, però com ho afronten la canalla? Xenia, molt bona tarda. Bona tarda. De quina manera ho feu per treure'ls la pressió i perquè ells sentin que és un dia més? Mira, doncs no fa massa assajos. Abans de començar els assajos de canalla, vam seure tots aquí enrotllant, vam mirar vídeos de com altres castells que havíem fet nosaltres ja durant el concurs de castells, amb els nostres 3 de 9, els 5 de 8 que havíem descarregat allà, que ho havíem fet sense cap tipus de problema, veient que era una diada més i que l'afrontàvem com a tal. També vam resoldre dubtes, vam explicar una mica què era tot aquest dia, perquè hi ha molta canalla nova que no ha vist mai això, i vam explicar que en realitat estem més estona allà jugant i fent colla que no fent castells, perquè de castells en fem 3, nosaltres també calmant això, de que som una colla que anem a fer 3 rondes, no utilitzem ni la quarta ni la cinquena ronda, i que per nosaltres havia de ser una diada més on fem 3 castells que portem assajant durant tota la temporada. Va, anem a preguntar què pensen abans de pujar i com ho fan per no tenir aquesta pressió. Què penses abans de pujar al castell? Que no caurà i que ho farem molt bé i que estaré molt contenta de pujar. Jo, abans de pujar, penso en la descarregada, què faré quan acabi. Jo penso que ho podrem descarregar i que ho farem molt bé. Que ho descarregarem tot i després ho celebrarem a tope. Que ho descarreguem i quan ho baixem ja ho celebrarem molt. Doncs jo penso nervis i amb les emocions que tindré quan la descarregada, a l'hora de celebrar. Ara estem amb el Quim Vilafranca, ell va viure el primer 3 de 9 descarregat amb un concurs de castells el 1996. Com es va viure des de la colla aquest moment? Home, molt bé. Vaig viure jo i uns quants dels que encara són per aquí. Va ser un moment espectacular perquè era el fruit del treball de molts anys. El 3 de 8 ens va costar molt i vam anar preparant amb els folres, amb el 2 de 8 i poder arribar, no hi ha el concurs, sinó a l'agost, abans d'aquell concurs, a carregar el primer 3 de 9 per una colla amb 10 anys d'història, va ser espectacular. Tothom ho va viure com hem arribat, no? Això és el que volíem i hem arribat. Llavors, quin podem dir que ha sigut el teu moment més històric amb un concurs de castells o n'hi ha algun altre? Home, aquell, evidentment, va ser un moment molt important. A més, jo pujava, clar, quan puges també tens una miqueta més protagonista, però crec que per la història de la colla ha sigut molt més important el fet que al cap de 20 i tants anys d'aquell 96 vam poder recuperar els castells de nou. Amb intervals els hem deixat, però pràcticament no els hem deixat. Per tant, ens podem considerar una colla de nou a partir d'aquesta segona recuperació dels castells de nou. El Quim ens acaba de dir que per ell el moment més important és aquest impàs de començar a fer castells de nou. Anem a veure quins altres moments són importants en concursos per la resta de la colla. Un dels meus moments preferits és quan entrem a plaça i diuen ara els xiquets de Reus i tothom i aplaudeixen. Sé que no és un castell, però a mi és un moment que m'agrada molt. És una mica dicotòmic, però per mi és abans de fer un castell gran els nervis que tens aquí quan s'està muntant la pinya, que sents allò, tota la plaça, el silenci, per mi és espectacular. Per mi és espectacular. I ja quan el descarregues, doncs ja flipes, no? Però aquest moment, aquests nervis són els millors que hi ha. Després de descarregar el 3 de 9 amb xiquets. Serà. Uf, no ho sé, preferit després de descarregar els castells, òbviament,
però jo crec que em quedo amb el moment d'abans, els nervis, les ganes, estar amb la gent, visualitzar-ho sobretot, jo crec que aquest. Quan s'acaba, perquè ho celebres tot, o quan descarregues el castell més important que has fet? Ostres, et diria quan s'acaba, quasi. No, és broma. Les entrades a plaça m'encanten moltíssim, perquè crec que el concurs anterior van ser unes 400 persones i és com el teu moment de glòria, perquè entres a la plaça de Braus, a la TAP, i veus totes les grades plenes ja, i és com un moment molt emocionant. Amb les gralles tocant l'entrada a plaça, jo crec que em quedaria amb aquest. Amb un concurs el moment preferit és quan acabes de descarregar un castell d'aquestos macos, teu, no els dels altres, el teu. Va ser el de dissabte, que vam fer el 5 de 8, el 3 de 9 i el 2 de 8. Per mi, com a vivència, experiència meva, algun dels castells de 9, algun 3 de 9 que haguem descarregat ara ja fa temps, i a veure si ho podem tornar a repetir. Jo diria el moment al final, quan s'acaba i tens l'oportunitat de trobar-te amb tota la resta de gent que coneixes i després de tota l'atenció de tot el dia poder celebrar-ho. No ho sé, ho descobriré enguany perquè és el meu primer concurs. I ara justament aquest noi ens parlava de que és el seu primer concurs de castells. Anem a parlar sobre aquesta importància de la gent que s'adhereix a la colla just abans del concurs. Joel Reche, molt bona tarda. Què tal? Bona tarda, Paula. Com d'important és aquesta gent que s'afegeix setmanes prèvies al concurs per ajudar-vos en aquest concurs? Bueno, evidentment, el concurs és un esdeveniment tan mediàtic i tan gran que tothom, d'una forma o altra, vol ser-hi present, no? Gent que habitualment doncs, potser no té compromís per X motius a la colla que torna i gent que no ho ha provat mai i que ve per primer cop. Llavors, sí que és veritat que les setmanes prèvies al concurs doncs, hi ha molta gent nova i que aquesta gent nova... Hem tingut diversos casos de gent que ha començat pel concurs, s'ha acabat enganxant i ha acabat de president de l'entitat. Vull dir que, evidentment, és un dia que ens ve molta gent, i les setmanes prèvies hi ha molt de moviment, que hem d'inscriure. A més, enguany el concurs ha fet un petit canvi fins a l'última edició. Només que vinguessis amb samarreta de la colla amb qui anaves ajudant, hi havia prou. Per tal d'assegurar aquesta gent aquest any, doncs s'ha d'inscriure d'una forma a la gent que no és castellera habitual o assídua i que per tant no està coberta per l'assegurança de la coordinadora, i llavors omplir una petita enquesta amb les dades bàsiques perquè l'assegurança especial que es fa pel concurs els pugui cobrir en cas de qualsevol cosa. Per tant, aquest canvi de dinamisme, que enguany s'ha d'omplir una enquesta, però evidentment encantadíssims de que tothom vingui a provar-ho, tothom que vingui al pati i li agradi, li donarem una samarreta i podrà entrar amb nosaltres al concurs. I per tant, encara queden aquestes últimes hores, per tant, si volen venir a aquest últim assaig d'aquest mateix divendres, de demà divendres, doncs benvingudíssims, i diumenge a xalar a plaça tots junts. Doncs ja ho veieu, així com es preparen els xiquets de Reus per aquest pròxim concurs de castells d'aquest cap de setmana. Encara queda l'assaig de demà divendres per poder venir i afegir-se en aquesta colla per aquest concurs, i de moment jo el que vaig a fer és el millor de tot, el que passa després d'aquests assajos, que en aquest cas avui és una paella de popular. Adeu! Va, us hem dit la introducció, però a més crec que ja podeu fer-vos una idea de què és el que anem a fer. Secció de ceràmica amb la Júlia del Taller Origen. Júlia, molt bona tarda. Bona tarda. Ella ja vindrà, serà un habitual, vindrà cada mes a fer-nos diferents tallers. Anem a posar les mans a la massa, millor dit, a l'argila, que és el que hem de fer avui, Júlia, en aquesta primera classe. Sí. Doncs mira, t'explico. Com pesa això, eh? Sí. I aquest és petitet, normalment pesen 12 quilos. Normalment treballem amb diversos tipus d'argila, que poden ser la vermella, que és la que coneix tothom, la terracota, que és la més fàcil d'utilitzar. També hi ha el gres, que és més blanquet i normalment és una mica més difícil d'utilitzar, però és molt bo per coses de consum com plats, tassetes i coses així. I després hi ha la porcelana, que tothom coneix, no? Més fi, més delicada, més difícil de treballar. Però avui us he portat una argila que normalment és dessecat a l'aire
i així es pot treballar des de casa. Exacte, la idea és que la gent ens pugui seguir des de casa i si els agrada el que estem fent, que puguin anar imitant el nostre procediment per poder-ho copiar des de casa. Llavors, important destacar, Júlia, això sí que m'ho vas deixar molt clar, no es pot ni rentar, ni mullar, ni fer servir el microones ni forn. Exacte. És per fer decoració pura i dura, perquè així necessitaríem un material diferent. Exacte, un material diferent i a més ho hem de posar al forn. Ha de passar per dos fornades de 1.300 graus o 1.000 graus, depenent de si és alta o baixa. És a dir, que no arriben els nostres forns de casa. No. Exacte, llavors el que farem aquí seran peces doncs, per deixar les claus, per posar una espelma o coses així, que no hagis de posar ni aigua, ni ho hagis de posar amb altes temperatures i coses d'aquest tipus. Molt bé, doncs vinga, va. Ja tenim l'argila, eh? Argila. Molt bé, i sí. Què hem de fer? Doncs ara la tallarem amb un tallador, que és això que tens aquí. Això la gent a casa no el té, però no. Ho pots fer amb exacte, amb manivet, pots tallar, exacte. O amb tisores, alguna cosa tallant. Traurem un petit tros, t'explico com es fa i ho faràs tu. No, jo ja crec que si estàs així, jo ja crec que ho pots fer tu. Val, sí, que em talli, el dit o alguna cosa aquí mig al forn. Col·loquem això aquí, ho agafem i aquí tenim la nostra peça. Més o menys el que necessitaríem per la peça és aquesta grandària? No, avui necessitarem la meitat. Ah, vale, val, molt bé. Però dividiré en dos. I després doncs ho farem les dues, si vols, o ho faig jo i així anem. Molt bé, o pel següent dia, o el que sigui. O pel següent dia, exacte. Perfecte. Deixem això aquí a un costat. Llavors, normalment, quan es comença a treballar amb l'argila, és una cosa que tothom al principi detesta una mica, però és molt important, és l'amassar. Hem d'amassar l'argila perquè quan surt d'aquí, oi que la nota és una miqueta més rígida de lo normal. Sí, està dura. Jo estava pensant, com ho aplanaré, això? Ah, exacte. Doncs li hem de donar plasticitat. Sí. Hem d'homogeneïtzar les parts de l'argila, que vol dir que si hi ha parts més seques, doncs que s'acabin barrejant, no?, amb les altres més humides, i treure l'aire de dins. I això es pot fer amb moltes tècniques. Hi ha el cap de cabra, o hi ha, no sé, el caragol, vale? Però bàsicament com si fessis pa. Vale. Val? Hem d'aplicar tota la força amb els palmells aquí. Com si jo hagués fet pa tota la meva vida. Eh? Jo, dic, vale, en plan... I sempre dic, com si fessis pa, que no crec que n'hagi fet molta gent. Hem d'agafar, tornar-ho a portar cap a nosaltres i tornar a apretar. I així anem fent. Fent això, el que fas és que s'estovi una miqueta. Ja ho aniràs notant a mesura que ho vagis aplanant, que és molt més fàcil treballar-la. Això ens ajudarà a que sigui més fàcil fer la peça i a més traurà les bombolletes de dins que un cop entren al forn en les peces que hem de fornejar, petarien. Amiga. Val? No ens agrada que hi hagin boles d'oxigen dins de la peça. Li hem de deixar sempre alguna manera de sortir d'allí. Com es nota la diferència? Tampoc és que hagi jo amassat oi molt, sí, però es nota, sí, no? Sí, es nota, es nota. Val. Sí, sí. Llavors, si vols ara, per acabar de tenir-ho aquí, li donem uns copets i la deixem ben rodoneta. Val? Amb els següents programes us ensenyaré diferents tècniques i tal, però avui veurem una que és molt senzilla i molt resultona i es poden fer moltes peces, bé. Que és la del pessic. Pessic. Vale? La del pessic, com la fem? Fem la rodoneta amb l'argila. Ja comencem en el moment on a la Júlia sortirà tot superbé i jo... Què va? A la meva peça serà deformada, però bueno. Veuràs que no, et sortirà molt bé. Ens la posem en una de les mans i amb l'altra, amb el dit gros, entrem. Ben fort. Així. Fins al final, però deixant una miqueta de base. Exacte, perfecte, molt bé. Llavors, el que ara farem és el pessic, és a dir, farem aquest gest per aplanar els costats. Amb els dos dits o amb un? Així. Bueno. Exacte. Si ho veieu, però vaig aplanant les parets i vaig obrint. Un cop. M'està començant a passar que de fora no passa res. No passa res. A més, en aquesta tècnica, com que obrim així molt ràpid, a vegades se'ns esquerda una miqueta. Després hi ha el procés de polir, de llimar, ho deixarem tot ben boniquet, o sigui que no pateix. Avui no sé si ens donarà temps, perquè ja... No! Els tècnics m'ho van cantant tempos i penso... Bueno, com a mínim ho sapiguem i el pròxim dia podem seguir aquí i explicar el que passaria després. Exacte. Li donem uns copets a la base, vale? Perquè quedi plana. Exacte, perquè així després la peça no caigui. Llavors, el que podem fer és anar obrint-ho, val? I deixar un gruix que més o menys sigui una coseta així, perquè si fem una peça molt fina... Se'ns trencarà, no? Se'ns trenca. Llavors... Jo no sé si la meva té massa base. Bueno, no ho sé. No. No, està bé, està bé.
Llavors, què passa? Hi ha gent que diu, oh, m'agrada superpolit, jo ho vull molt finet. Hi ha gent que diu, no, jo vull que es noti que això està fet a mà. Llavors, això una miqueta va a gustos, d'acord? Cadascú ha de decidir com ho vol. Però, quan tinguem més o menys el vol que ens interessa, que això podria ser des de, per deixar claus, pues, oye, per estar per ficar ràpid, una espalmeta... És bon, no, clar, és que és molt, molt resultant, això. Llavors, quan ho tinguem com ens agrada, vindria el moment de passar-li l'espongeta per treure les esquerdes i rugositats. Vale. Perquè no ens interessa que la peça li entri aire per aquí. L'esponjeta, una mica d'aigua en un bol, l'esponjeta com l'hem posat nosaltres? Exacte. I... pots agafar un bol d'aigua, una esponjeta des de fregar o el que sigui, i l'escorres bé. Ben, ben, ben escorregut. Perfecte. I passem per totes aquelles irregularitats. Està perfecte, ja. No, bueno. I anant allisant, llavors, que també es pot anar passant el titet, per treure totes aquelles esquerdes. També et dic, jo crec que l'imperfecte està lo perfecte, és a dir, les imperfeccions són boniques, també. Són superboniques. Llavors, tampoc crec que l'haguem de deixar... No, això ja és, exacte, a gustos, i també, més que res, perquè aquestes esquerdes sí que fan que l'aire entri dins i la peça s'assequi de forma desigual. I això, doncs, pot ajudar que es trenqui. Llavors, volem que s'assequi per igual, però no cal deixar-ho tampoc allò... Júlia, no tens, fino, fino, no tens això, si es preocupa meva, no tens esponja, preocupa meva. No, no, a més, jo, mira, hi ha vegades que fins i tot treballo amb els dits. I això, va? Quan trigaran a secar-se, més o menys? Doncs això hauríem de deixar un parell de dies. Vale, perquè, clar, la nostra secció serà dintre d'un mes ja, llavors... Sí, això ho podem deixar això un parell de dies. Això ho trobarem sec, no? Sí, ho trobarem sec. Si es n'és mullant i mantenint, una de les formes de mantenir l'argila humida, quan, per exemple, això, no?, que ara ho haurem d'apartar, no?, i fins d'aquí uns dies no ho tocarem, ho fiquem dins d'un drap humit o dins d'una bossa, i així se'ns manté, d'acord? Ui, que potser m'he passat de mullar-ho, no? Ah, una altra cosa molt important. L'excés d'aigua ajuda que l'argila es torni a fer líquida i es desfaci. Per tant, sempre hem d'intentar trobar aquell equilibri. Vale. Sí. Pues, Júlia, crec que hem d'anar tancant la secció. Va. Ha passat ràpid, ràpid, ràpid. Sí. No està tan malament. Per fer... la gent a casa seva tindrà molt més temps, evidentment. Està molt per bé. Tant, us animem a que hi jugueu i tot això. El que diu la Júlia, si la voleu mantenir amb aigua, o amb un espai així fresc, i nosaltres de moment ho deixarem així. La setmana que ve, no, el dia que tornis, pues ho acabem d'enllestir. De... no? I parlarem de com pintar-ho o com decorar-ho, alguna coseta, perquè quedi més mono i ja podem utilitzar-ho. Va, pues perfecte, Júlia. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta. I el que fem nosaltres és anar a conèixer la següent candidata per representar Canal Reus a l'OPFest d'enguany. Hola, sóc la Natàlia Espanyolo i em presento la cançó No entraré al teu joc. Ara la cantaré, però si voleu sentir-la en directe, no oblideu votar-me a la gala. Vaig despertar amb el sol a la cara, les ombres del passat ja no m'atrapen, la risa falsa, promeses buides ja no m'enganyen, avui sóc la que brilla. No, no entraré al teu joc, no, sóc una marioneta i el meu cor una meta. No entraré al teu joc, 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 no entraré. Oh, oh. Les llàgrimes que vaig plorar ara em van fer més forta. No necessito aprovació, el meu valor no depèn de la teva traïció. No, no entraré al teu joc, no,
entrarà el teu joc, no entrarà el teu joc. No entrarà el teu joc, no entrarà el teu joc. Vas intentar trencar-me. Em vaig aixecar més poder. Sóc la mà d'aquesta història.